El Coordenades torna enguany després del bon resultat de l'any passat, un projecte organitzat per la Lanzadera que vol visualitzar i promoure l'art a la nostra ciutat. Una ruta urbana on els ciutadans podran gaudir, interactuar i conèixer les obres dels artistes en llocs poc habituals. Visualitzar tot l'art que es fa aquí al Prat i a més convidar artistes d'altres punts de Catalunya i sobretot del Baix Llobregat a que també es puguin donar a conèixer aquí i així poder connectar-nos nosaltres amb artistes de fora. Al Coordenades no només es poden veure quadres, fotografies o escultures, sinó també obres molt peculiars que no han deixat indiferent a ningú. Un poco una escultura reivindicativa, ¿no? De que la gente tiene que empezar a hablar y rellenar las palabras, porque en el sentido contrario, si no dice uno nada, el poder te dispara palabras pero vacías. El número d'artistes ha baixat un 20% respecte a l'any passat. No obstant això, l'afluència de públic ha estat molt positiva. A més, per potenciar la participació, els organitzadors han fet un àlbum on la gent rebrà a cada intervenció un petit sobre en cromos de l'activitat visitada.